Benvinguts i benvingudes al teatre. You keep making me feel like I'm the odd one out, like it's a cool kids club. El Mapa de Ball és un projecte que ve del Mercat de les Flors i que junt amb Xarxa Transversal busquen un coreògraf perquè prepari una coreografia que anirà adreçada a alumnes de secundària de diferents instituts de Catalunya. Es tractava de fer un espectacle conjunt amb tot l'alumnat de segon d'ESO, seguint les pautes d'una música i una coreografia. Nosaltres som, diuen, les conductores, els conductors d'aquesta coreografia. Llavors anem al Mercat de les Flors, ens l'aprenem i després anem als instituts a traspassar aquesta coreografia. L'Alba, la meva companya, i jo vam anar a fer una formació per saber una mica de què anava, però la veritat és que la gent que han fet tota la feina, que han vingut aquí i que han preparat els alumnes són les persones d'Agitat. La Marta Mora és la que ha vingut al nostre centre i s'ha encarregat una mica de fer tots els assajos, d'ensenyar les coreografies. I llavors l'Alba i jo som les que sí que hem anat fent des de tutoria, hem anat animant els alumnes i els hem anat recordant que era important fer aquest espectacle, que era un treball de grup, un projecte col·lectiu i que era important participar-hi. La coreografia és la part alta de l'iceberg, la part que es veu, però el maco és tot el treball que hi ha darrere. De fet, estan en un moment, els adolescents, que és molt de tancament. Hi ha les vergonyes, hi ha molts complexes, hi ha la dansa que pot ajudar en aquest trobar-se un amb l'altre i en aquest trobar-se en grup. Doncs una hora a la setmana hem fet 8 sessions i anàvem al gimnàs i fèiem diferents balls. Va vindre una coreògrafa que ens ha ensenyat diverses coreografies durant 8 setmanes, crec que eren, 8 hores. Ens ha ensenyat unes coreografies i ara les presentarem en un espectacle, per dir així. Són diferents coreografies que les repetim les diferents classes, o sigui, les mateixes, però diferents col·locats. O sigui, alguns ho fan en files, els altres ho fan desordenats. Put your right hand on your left elbow. Put your left hand on your right elbow. També tenim una part d'anglès, perquè ho hem fet a les classes d'anglès. Hem utilitzat hores d'anglès per fer els assajos i les coreografies. Llavors, d'alguna manera vam demanar a Agitart o al projecte si es podia incloure d'alguna manera la matèria. L'alumne ha fet molt poca expressió corporal. Quan arribem nosaltres, normalment treballem amb segon d'ESO, venen amb molt poca dansa al cos, amb tot el que implica, perquè la dansa és exposar-te a nivell no només físic, sinó també emocional. Per desgràcia, s'està abandonant molt aquest tema, però també, per sort, hi ha projectes com Mapa de Ball que van a tapar aquests forats. La majoria s'hi agrada bastant, no veig que no s'hi agradés. Ha sigut molt divertit i totes les classes han sigut superxules. A alguns sí els ha agradat, d'altres no tant, i a alguns els ha costat més que d'altres, però tot i així ara ja ho fa molt bé. Hi ha hagut de tot, perquè hi ha hagut dies que hi havia alumnes que des del primer moment estaven contents i estaven animats a participar i d'altres que no hi volien participar, que no s'hi veien i que llavors aquests últims dies sí que han anat venint i sí, al final sí que participaré. És una bomba, no? Moltes vegades des dels nens que es neguen molt a fer-ho, però que ara estan sortint a primera fila, que és el dia de l'obra, i dius, uau! A 7:45 ve la funció de debò, diguéssim, en públic que haurà pagat una entrada i que els venen a veure. Aquesta tarda jo estic bastant nerviós, la veritat. Però espero que surti tot bé i que les coreografies, tots els passos, els llocs se'n sortin bé en general. Jo crec que ho viuen positivament, que puguin ser ballarins o ballarines. Ostres, el teatre és per mi, la gent em mirarà. Jo crec que això és un regal que s'enduen de per vida. Trobo que és una feinada brutal, sobretot per la Marta Mora, per la gent d'Agitart que fa això, perquè realment és un treball molt dur, amb 70-80 adolescents, i jo crec que ha estat, en poques sessions,
un treball de cohesió super important i que acaba amb un resultat que és el que farem avui, no? Llavors jo estic molt contenta en aquest sentit perquè a vegades no arribem a tot i ens costa, però hem vist que aquí hi ha un coneixement i una professionalitat que realment m'ha impressionat. Keep your head, don't sweat, don't stress out.